Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més quan arriba el test de magazine a Telesafor en el hotel RH Bairén de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual, principal d'este temps de magazine. Per a parlar de qüestions, avui anem a parlar d'un assumpte, crec que no és la primera vegada del qual es parla en este test de magazine al llarg de totes les temporades, però la primera vegada era quan el grup Dolina tenia 2 anys de vida. Han passat 2 anys més. I anem a veure com ha estat aquesta evolució, aquesta trajectòria de Dolina. Exactament, grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal. Parlar de Dolina es durà a parlar d'aquesta caixa, la caixa del record. Què conté? Quin és l'objectiu? Ho sabrem, però més endavant, anem per parts. Es presenten ja les persones que ens acompanyen per a parlar d'aquest grup Dolina. A nosaltres, Mercè Lloret, que és cofundadora, una de les cofundadores i membre. Mercè, molt bona vesprada. Bona vesprada. També com a cofundadora i presidenta del grup, Cristina Ibiza. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada. I membre d'aquest grup Dolina, Lorena Marí. Lorena, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, abans de res, que quede ben clar que quan parlem del grup Dolina estem parlant que és... Treballeu en l'àmbit comarcal, que qualsevol persona de les poblacions que està en la Safor Bairina pot acudir a vosaltres. Grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal. Comentàvem, són vora 4 anys, no? Vull dir que fem una xerraeta entre les tres. Són 4 anys de vida els que porteu? Sí, 4 anys de trajectòria on van començar veient la necessitat que teníem personalment de poder expressar-nos de tu a tu. Com quan t'ocorreix alguna cosa sempre busques algú que ja ho ha patit. Sí, compartir referents. Exacte. En aquest cas, Mercè era la meva referència perquè quan em va ocórrer a mi, era en 2014, a Mercè feia molt poc de temps que li havia ocorregut i érem amics. Aleshores, al veure que parlaren ella, al conèixer a Leti, parlaren en Leti també, que feia un mes que li havia passat, i veure que parlàvem les dues en el mateix idioma, que teníem les mateixes necessitats d'expressar-nos, de plorar, d'eixir a passejar o de fer qualsevol cosa, sí. Vam veure que era el que anava bé per a anar endavant en este dol. Vam pensar, mirant altres referències ja estatals, com una manita que està en Barcelona i Madrid, i més grups així més grans, vam pensar en fer un grup per ací, per esta zona, perquè, desgraciadament, no són molts escassos, però els que hi han. Sí, però sembla, crec que és més habitual, no?, del que tenim, o tal vegada siga perquè no es parla, és un tema tabú i sembla que no passa tant com realment s'hi passa. Sí que és veritat que una vegada te passa, val? Tu el penses que eres l'única en el món i parlant te n'adones que al teu alrededor li ha passat a molta més gent. Uh-huh. És quan el passa, quan el parlen d'aquest tema, sí. No abans d'haver-te passat. Llavors, una vegada has passat per eixe... trago aquesta situació, sí que veus que hi ha molta més gent que li ha passat el mateix o coses similars que el conten a rol d'haver viscut tu l'experiència que has viscut. Sí. Sí, no, yes. I precisament el que tu comentaves, el tabú, que una de les dificultats en les que ens hem trobat és que és un tema molt tabú, la mort en general ho és en la nostra societat, però en especial en estos casos, i un poquitiu el nostre objectiu també és visibilitzar aquestes pèrdues, perquè a banda del dol i de lo dolorós que és perdre un bebè, ho hem parlat en els grups, en la vergonya, en el sentir-te un bitxo raro, etcètera. És a dir, i això també és una de les qüestions a treballar. El no passa res, parlem d'això, perquè cal parlar-ho per a superar-ho. Sí, diuen que no hi ha millor manera que superar una situació complicada que parlar d'ella, compartir, que és el que pretén que sigui aquest espai de Dolina. Exactament estem parlant de casos, per a deixar-ho ben clar, de casos en què el bebè, el xiquet o la xiqueta, naix ja sense vida o mor durant els primers dies després de nàixer, no? Sí, la pèrdua gestacional és la que des de que comença la gestació, de les primeres setmanes fins al final de l'embaràs. I quan es parla de pèrdua perinatal és quan un bebè naix, a lo millor naix prematur, viu uns dies, o inclús ja de 9 mesos, de 40 setmanes, naix el bebè i no sé si són 27 dies, es considera pèrdua perinatal. Val? Després ja, després d'aixòs dies, ja es considera pèrdua neonatal, sí. Que ja seria més endavant. Quin és el balanç que faríeu? Comentava jo abans, 4 anys, des de l'última vegada que vau estar en este programa, si en Telesafor, han passat 2 anys.
quin seria la... Esteu satisfetes? Esteu més que convençudes a aquestes altures, 4 anys després, que feia falta Dolina? Sí, jo crec que han sigut 2 anys molt productius. Mira, en aquests 2 anys hem aconseguit firmar, bueno, consensuar i ficar endavant un protocol hospitalari en l'Hospital de Gandia per a que quan es produeixen aquestes pèrdues sí. el personal estiga més preparat per a d'alguna manera acompanyar a les sí. famílies, saber informar-los, ficar-los en contacte amb nosaltres, com és el cas de Lorena, que disposen de la caixeta del record, és a dir, d'una sèrie de qüestions que milloren dins del mal, que no te'l lleva ningú, pues bueno, un millor tracte, diguem, a la situació. Això per una banda. Després hem aconseguit també, per exemple, que l'Hospital de Gandia en aquest moment estiga fent les interrupcions voluntàries d'embaràs quan hi ha un supòs de malformació sí. que, pues, que d'alguna manera se n'anaven abans, s'externalitzava en clíniques d'interrupcions d'embaràs en el conseqüent tractament molt xelat de la qüestió pues, els professionals sensibilitzats en aquesta situació i per un poc la sensibilitat que hem anat transmitint-los han decidit assumir aquest treball. Això és una sí. càrrega per a ells a nivell professional, però millora moltíssim la qualitat de les dones que sí. van interrompir un embaràs, és a dir, és el segon gran logro per sí, a mi. Sí, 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 sí. I no sé si sí, algú també més. Vam anar a l'Hospital de Dénia a presentar-los el nostre protocol, que vam elaborar totes en conjunt, un protocol pues, on podíem trobar tot el que ens feia bé, tot el que ens feia mal, el que ens havia agradat o el que vam rebre bé, positiu i negatiu en els nostres tractaments, tot relacionat amb les nostres experiències personals. Sí. A més d'haver anat incorporant noves membres a l'associació. Se sentiu escoltades, despertat i ben rebudes per als centres hospitalaris? Sí, sí, la veritat és que sí. Creieu que això continuarà, perquè és un canvi que heu encetat i la idea serà anar, perquè comentes, pel que deia Mercè ara, aquesta descripció dels objectius aconseguits, es tracta d'humanitzar aquest servei no? que es presta en el centre hospitalari. Sí, sí, sí. sí. Així és, mira, nosaltres sempre hem tingut clar que el personal sanitari és persona també, és a dir, que moltes vegades si no sap afrontar una situació, una pèrdua, és perquè ells estan preparats per aportar xiquets en vida al món i tant moltes vegades també supera la situació. Hem trobat una acollida fantàstica en ells, una predisposició absoluta a escoltar-nos i a deixar-se aconsellar, a suggeriments, els han ficat en pràctica. Aleshores, sí. en aquest aspecte estem contentíssims i vamos, no podem més que felicitar-los. Sí, és com que ens han donat l'oportunitat de que, com tu, com a la pròpia persona a la que li ha passat, escoltar des d'aquesta part l'experiència i les necessitats que han tingut, és a dir, cridar a la persona a la que li ha passat dient què t'ha fet falta, què has notat, que tot per millorar, per tant això és un avanç molt, molt gran. Clar, perquè ja és una situació prou complicada com per a damunt que l'atenció que estàs rebent no siga la més humana que pertoca en aquest casos. Moment en el que t'estan donant aquesta notícia i que estàs tan sumament afonada, qualsevol paraula, per sí. molt que a la gent li parega com molt natural, si és dolenta, se te pot clavar i pot recordar aquell moment d'una manera molt horrible tota la teua vida. Sí. Mentre que si tenen com unes pautes, com unes dades, com unes punts a tractar de dir això està bé, això li farà bé, siga pa bé o siga pa mal, i evitem dir certes paraules o certes... Sí. Jo com a experiència personal recorde que quan em va passar a mi, va venir una celadora per a replegar les coses i tal, i recorde que jo, acabant-lo de parir, me deia, no patisques que d'ací un any estaràs tinguent un altre i li posaràs el mateix nom. I m'acabava de passar. I la meva matrona és la que la va fer al carrer com diguent, això no és necessari. Vull dir, sí que sensibilitza la gent en dir certes coses que no t'ho diuen per mal. Jo no considero que aquella dona m'ho diguera per a mal, però en aquell moment a mi no m'estava fent gens bé. Sí. Són les frases maldites que nosaltres sempre diguem. És que si no saps què dir, no digues res. Perquè sempre el diuen, eres jove, ja en tindràs més, o no tenia per què, no tenia que ser... Sí, coses... però això hi ha moltes persones, moltes vegades que es diu que el desconeixement no justifica el mal que pugues fer, perquè tens l'opció de callar. Exacte, exacte. Tancar la boca... Calles, dones un abraç... Dones... Casos, sí, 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 exacte. Encara que ho facis, com acaba sí, de dir, sí. ho facis per a bé. I així el personal sanitari, lo bo que té és que ha acceptat que emocionalment
potser els feia falta això. Els feia falta la empatia i el dir, sí. Val, vaig a posar-me al teu costat, vaig a escoltar-te, primer t'escolte. Sí. Què és el que tu necessites, què és el que tu vols, i a partir d'ahí ja treballaré jo. I simplement això, és que més val que entren a l'habitació, que callen, que el diguen Eusenc i ja està, sí. Que no que vegues tu que això, que un infermer o una matrona o algú que tu consideres que en aquests moments està cuidant-te, te diga coses que el descol·loquen. Clar, perquè també me queda ben clar, moltes vegades allò de que no és... N'hi ha que passar la situació per a conèixer realment el que suposa. Però crec que en alguna xerrada que hem fet, Cristina, crec, no sé si vas arribar a comentar, per exemple, perquè per a vosaltres estic parlant dels vostres fills i filles. No parlem de, no sé, d'un feto. Exacte, exacte. El que volem canviar és un poc la idea esta de parlar del concepte aquest. Sí, del concepte de feto. Evidentment, clínicament, per a ells, a l'hora de els papers, es considera feto. Però a l'hora de parlar amb nosaltres, han de parlar amb el nostre fill. En el meu cas, jo vaig tardar molts anys en buscar l'embaràs, en poder-me quedar embarassada. Aleshores, era una il·lusió. Jo, des del moment en què em vaig quedar embarassada, era el meu fill esperat. Clar. Aleshores, passen les setmanes. Tu estàs de 9 mesos quan... La majoria estàs de 9 mesos quan vas a parir, aleshores és el teu fill i naix un bebè. Que te diguin feto és com un poc despectiu. I tu consideres, sí, que és el teu fill, tu li has posat el seu nom, tu tens en casa tot preparat, és la seva habitació, tens la seva robeta, ho tens tot preparat per al teu fill. Mm. Aleshores, considera'l, sí, un poc persona. Això és un tema que també volem intentar, però això ja és a nivell estatal, que els bebès que naixen sense vida no els podem enregistrar en el llibre de família. Uh-huh. Aleshores, és un tema que a nosaltres també ens... Si són tràmits administratius... Sí, sí. Aleshores, clar, tenen mala pata. Jo ara que tinc dos fills, no? Jo en tinc tres, i a mi que el meu primer fill em posa que és el segon, en dol. Que jo després no vull fer res en els meus tres fills en el llibre però de família. Que quede constància, sí, en el sí, registre. Sí, que quede constància, perquè jo quan veig a les persones i em diuen quants fills tens, jo dic que tres, jo en tinc tres. Saps? Sí, perquè hem viscut tot un embaràs. Sí, i l'has parit, l'has esperat, té nom, vull dir-te. Jo vaig tenir molta, sí, sort en el moment en què me va passar, perquè a mi me va atendre la mateixa matrona que havia atès a Cris en el seu part. I ja va donar referència... Llavors, a mi me va donar molta referència i me va ajudar moltíssim ella i Júlia i Rosa, que estaven en el meu parc. Jo vaig tenir molta sort perquè me va tocar unes matrones excel·lents, uh-huh, que me van saber tractar i me van saber portar en cada moment en eixe moment en què vas a parir el teu fill mort. Sí. Perquè... Una cosa, ara que dieu, si una persona que està escoltant-nos volguera contactar amb vosaltres, esteu a les xarxes socials? Sí. Teniu Facebook, sí, pàgina web? No sé, estem com... a Facebook i estem a Instagram. És buscant Dolina? Dolina, grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal, i ja així. I ahí està la forma de contacte? Sí, de el com... mail, sí. Perfecte. Comentava jo abans, sí, aquests espais que es vol tindre, vol que forme part de ser fill o filla que ha nascut mort o que ha faltat els primers dies després de nàixer, vol que forme part de la vostra vida. I això, anem a aquest element que jo comentava al principi, que és la caixa del record. Bueno, vosaltres vareu celebrar en el passat mes d'octubre, vareu celebrar el dia, la quarta edició del Dia del Record, per commemorar ese dia de la mort gestacional i perinatal, que va ser una festa en el Parc de l'Est, en Gandia, i ahir es va portar a parlar a motiu d'això, d'esta caixa del record. Comenteu-me, de què es tracta la caixa? Sí, mira, aquesta caixeta la fiquem a disposició dels centres hospitalaris. En el cas de que se produïsca una pèrdua, el que s'intenta és que el personal sanitari i els pares puguen arreplegar una sèrie de records del bebè. En concret, les cartolinetes són per a ficar la empremta de les mans i dels peuets. Després, així tenim aquestes empremtes, sí, després ahí teniu... Bueno, això és un folleto d'explicació de lo que és el grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal Dolina. Hi ha més coses, no? Sí, sí. Bueno, un detallet... Mostrem així al meu company, sí, Paco.
un detalle pues, també commemorant un bebè. I després tenim aquestes bolsetes sí. que són per a poder introduir pues, o bé algun cabell del xiquet que es puguen retallar, sí. el cordó umbilical, etc. Mm-hmm. Amb tot això el que volem d'alguna manera és que les famílies se'n vagin a casa, encara que no te'n pots anar en el teu bebè, te'n pugues anar. En el màxim. En el màxim de coses. Sí. També recomanem el que es prenguen fotografies, perquè també és un record importantíssim. És a dir, tot el món que té un familiar que ha faltat té fotografies, té records, sí. té alguna coseta. En estos bebés fins ara no s'arreplegava. És a dir, jo en el meu cas no tinc absolutament res. Tinc una triteleta que me va embordar en el nom. Mm. Tenim molt poques coses. Jo sóc la que tinc fotografies arrel de claro. haver estat ja dolina format, que ja és una cosa molt avançada. Claro. Una pregunta. Des del món desconeixement, suposa que vosaltres teniu raonaments professionals. Això és una qüestió molt personal. És positiu, anava a dir una mare, mare, pare, tinc en casa present, no sé si és de per vida o durant molts anys, aquest element? Mira, encara que no tingues la caixa, vas a tindre-ho en el teu cap tota sí. la vida, perquè és el teu fill, en el nostre cas és el nostre primer fill. Aleshores, sempre hi ha algú que li fa mal, que no pot o que psicològicament pues, a lo millor pues, necessita un altre tipus de teràpia o del que siga. Si tu el dol el passes bé, com toca, uh-huh. el que nosaltres diem baix és baix per a després tornar a pujar, és sempre positiu. És sempre positiu perquè sempre tu tens el record físic i pot ser que no ho mires en molt de temps, però pot ser que de tant en tant digues m'apeteix, veureu. I el que en un principi potser el pot doldre i plorar molt, després el fa ser feliç perquè dius, bueno, no el tinc així, però tinc algo d'ell. Mira, sí. així eren les seues manetes quan va néixer, o així eren els seus peuets. Sí. Mira el seu monyet. Vull dir-te, ens quedem coses, ens quedem pulseretes de les nostres àvies. Ens quedeu el jersei més... Jo tinc... La camisa més recordada. Si són records sí, de Montuelo, vull dir-te. Clar, ens quedem de tot i sí. dels nostres bebès, per què no? En més motiu, les mares necessitem tindre sí. algo d'ells. Jo en un principi me vaig negar a veure el meu fill perquè jo vaig arribar a parir i clar, me digueren que el seu cor no funcionava i ja me vaig quedar ingressada per a tenir-lo i en aquell moment recordo que les matrones em diuen tens que veure-lo perquè és positiu per a tu i jo me negava fins que Júlia me va oferir l'oportunitat de parlar amb Cristina per telèfon perquè ja havia passat per el mateix i poder parlar amb ella i veuria com em sentiria. Allà a mi em va encendre una xispa i vaig dir, ostres, parlar amb una persona que ha passat pel mateix que jo sí que va ser molt positiu. I de no voler fer fotos i de no voler veure-lo, vaig passar per complet al parlar amb Cristina i dir-me com ella sentia, com ella recordava. Ella dir-me que s'arrepentia de no tindre-ho, la seva veu dolceta explicant-me i el dient-me tot el que havia passat, pues me va fer donar-me compte que clar que sí, que havia de tindre una foto del meu fill per veure-lo i per mirar-lo totes les vegades i jo li ho tinc tot agraït a ella perquè jo ara tinc la foto per ensenyar-li el dia de demà al meu fill del seu germà i el dia que recorde poc mire la foto i el tinc ahir per a saber com era. Molt bé, hem de posar el punt final a aquesta xerradeta. Moltíssimes gràcies per aquesta visita ací al magazín de Telesafor. Per ser un referent, perquè és un exemple, el vostre cas, el de Dolina, grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal, que treballeu la vostra activitat en l'àmbit comarcal, és important, és un exemple de la importància dels referents i del suport, del compartir aquestes experiències dificultoses, no?, que es pot presentar en la vida. Cristina, Mercè, Lorena, enhorabona per la vostra tasca i per molts anys més. Perquè forma part de la vida, aquestes situacions. Sí, exacte. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat. Gràcies. Posem el punt final al Test de Magazine, al Telesafor. Ja saben, recorden, Dolina, grup de suport a la pèrdua gestacional i perinatal. Escriuen aquestes paraules en Facebook, en qualsevol buscador online i trobaran la forma de contactar. I ja veiem, un referent que s'agraeix en aquestes situacions.
per no tapar-nos res més. Gràcies un dia més per la seva atenció, per la seva companyia, i ja saben que així els esperem cada dia de dilluns a divendres en el test de magazine a Telesafor.